El CAP Vall d'Oreix s'ha convertit en un nou punt de vacunació per la Covid-19 a la ciutat i se suma així al CAP Sant Cugat, que era fins ara l'únic centre on es vacunava. Aquest punt és una plataforma de la Generalitat i li envien un link, o sigui, reben un missatge i la persona, l'usuari, pot agafar l'hora per la vacuna. Si hi ha hores lliures, doncs poden agafar. Poden agafar molts punts, tots els punts vacunals que hi hagin a Catalunya. Venen aquí en la cita, tenim personal, primer des de fora es recepciona, a quina hora té vostè, i a dintre hi ha una administrativa que també cal agafar la targeta sanitària i fa el registre. I hi ha l'auxiliar, la companya que va a dintre, l'infermera. I quan ja l'ha vacunat l'infermera, surt a fora, tenim una saleta i ha d'esperar un quart d'hora. Segons ha informat Salut, de moment s'inclouran a persones de 60 a 69 anys amb la vacuna d'AstraZeneca i l'horari de vacunació serà a les tardes. És un punt de vacunació massiva que vam començar ahir a la tarda. A partir de les 3 de la tarda, de 3 a 8, vam posar 180 dosis i avui continuem. Anirem obrint agenda en funció de les vacunes que ens arriben. Nosaltres ens anem ajustant a l'arribada de vacunes. De moment hem programat això perquè eren les que teníem, 517 dosis. Vam publicitar les vacunes i en 15 minuts s'havien esgotat. A Sant Cugat, 16.655 persones, quasi un 18% de la població, han rebut la primera dosi, mentre que 5.835 han rebut la segona. La ciutat acumula 5.800 casos positius de coronavirus des de l'inici de la pandèmia.